Si voleu, comencem el diàleg, val? Ha de ser inspirador. Somiem amb una València on puguem menjar producte valencià. És important fer una València, pensar una València per a tots, on els resultats es plantegen per a la majoria, des de la majoria de la població. On la ciutat sigui un espai amable, de trobada. I evidentment sí que hi ha una sèrie de trets fonamentals. O sigui, quins són? Pues els objectius de desenvolupament sostenible de l'ONU, jo crec que és fonamental. I d'obertura i de responsabilitat cap al seu propi entorn. Els temes de l'agenda urbana, els temes de tindre una València verda, una València que respecte el seu medi ambient, que desenvolupa un pla d'acció territorial de l'horta. Una ciutat que cura escletxes. I una València a l'interior, doncs jo he dit algunes idees que me semblen importants, que sigui una València de barris, on cada barri tingui els seus elements fonamentals de serveis. I que reconega la feina que s'ha fet de defensa del territori per part d'algunes organitzacions. Una València on els elements de verd siguin cada vegada més importants. O que simplement demane disculpes per la destrucció del seu paisatge. Una València amb unes energies renovables que desenvolupem, però que també estalviem energia. Moltíssimes gràcies per la sinceritat, per la generositat. Donar les gràcies de nou a Nacho, a l'Oficina de l'Energia i desitge una jornada molt enriquidora. Moltíssimes gràcies.